Pues hola, molt bones a tothom. Benvinguts i benvingudes a la tertúlia de Nintendo HiCat, la comunitat catalana de Nintendo, anomenada Nintendo Switch i malalties mentals, un espai segur dins els videojocs on mostrar, sanar i parlar de les nostres emocions. Com bé sabreu, aquest podcast el realitzem per participar a la jornada de streams que GamingCat ha organitzat per donar suport a la Marató de TV3 i Catalunya Ràdio, que aquest any està dedicada a les malalties mentals i a la salut emocional en general. Abans d'entrar en matèria, permeteu-me que presenti a les persones que faran i farem possible aquesta petita xerrada. Val? En primer lloc tenim el Rockstar, el Jordi. Bones, bones i ben trobat. Que, bé, anomenem el Ronin català, que és amant de la companyia Sega i dels videojocs bons i estranys a la vegada, de tota classe de plataformes existents. I, bé, si voleu mirar, doncs el teniu a Twitch, a Twitter i a 30.000 xarxes socials diferents. Important que em segueixin a Twitter, eh? Important. Després tenim el Jordi BDR. On és? Que, bé, aquí l'anomenem Messias Valencià, així entre els amics. Que, bé, es dedica a fer directes de música amb el seu baix a Twitch i també el podeu trobar a Nintendo Hype fent coses de tot tipus, des d'entrevistes a desenvolupadors fins a gameplays de tota mena. I també, doncs, el tenim a Twitch, a Twitter i, bé, a 30.000 xarxes socials. Continuem amb un dels invitats especials que avui tenim. Val? El primer d'ells és el Hunter, el Ricard, del podcast Nintendron. Hola, què tal? Com anem? Que així a grans trets és dels millors podcasts en castellà que trobareu actualment de Nintendo, val? Amb molt de rigor i sobretot molt bon rotllo, que és molt necessari en aquests temps. Hòstia, m'he rebut amb això de rigor. No sé si ho intentem, però bueno, estem allà i... Al meu veure teniu molt rigor. Vale. Ja, a partir d'aquí, les animalades que digueu... Ja, sí, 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 sobretot això. Bueno, un plaer estar amb vosaltres. No, i tant, el plaer és nostre. I després, com a segon convidat especial, tenim el Carlos Coronado. Hola, què tal? Com estem? Vale. Que bé, que la comunitat catalana ja el coneixereu, vale? Però és el vostre desenvolupador de videojocs sediciosos de confiança. Vale. Ha fet videojocs de gran qualitat i bé, té una trajectòria que la coneixereu tots, amb títols com Mind, Path to Thalamus, Infernium Coral, o la seva última creació, que es diu Horror Tales The Wine. I bé, si el voleu buscar i cercar, el teniu a Twitch fent directes... Quins dies fas, directes, Carlos? Pues depèn de la setmana, però bàsicament quan no faig classes a la universitat. Però vaja, que si no, que em segueixin a Twitter i allà també surt quan faig directes. No tinc un horari, vaja. Perfecte, seguiu-lo a Twitter i així us sentireu dels directes que fa, que són molt interessants, i així veieu com fa els videojocs també. Vale, i per acabar, doncs res, dir-vos que jo sóc el Furang, un dels administradors de Nintendo Hype i el creador del projecte Se Trencada. I no res, que és un plaer poder-vos oferir, presentar i moderar aquest directe envoltat de tanta bona gent. Bueno, us sembla si comencem una miqueta? Sí, i tant. Vinga, va. Pues primer de tot us explicarem una mica com estructurarem aquesta xerrada. Tal com hem especificat el títol, la idea és que cada participant aporti el nom d'un videojoc disponible per la Switch que tracti sobre algunes de les malalties mentals més comunes, o no tan comunes, ja sigui que la tracti així de forma subtil o de forma directa, i ho tancarem amb les recomanacions que ens han fet la comunitat per així poder crear un llistat interessant i a tenir molt en compte per totes les persones que us interessi viure, direm, certes experiències amb la consola estrella de Nintendo. Val? I la segona part serà més o menys similar, però ja us explicarem. De moment, comencem amb tu, Rockstar, i ens expliques quin joc has triat, tu. Sí, clar. Doncs som-hi. Bé, bueno, per començar jo vull dir que els videojocs, jo crec que tots ho entenem com a art, no? És un art que sembla al cinema però amb el factor de la interacció, i bé, és un, com a art, doncs és capaç d'emocionar-nos, no? I transportar-nos, pues, aquelles emocions com la tristesa, la ira, etc. No? Uh-huh. Jo me'n recordo quan era petit tindria voltant, pues, no sé si dir-vos uns 11 anys, 10 anys, que vaig jugar a Illusion of Time i per primera vegada vaig explorar amb un videojoc, amb el final d'aquell joc. I en el moment que em va transportar jo aquell videojoc, bueno, va donar la clau de que sí que realment, pues, pot aportar molt més enllà d'entreteniment, no? Per aquest dia d'avui us he volgut portar un joc, us he volgut parlar d'un joc que és el Sea of Solitude, no? Que és un joc desenvolupat per Joe May Games,
que va ser distribuït per Quantic Dream i per Electronic Arts, no? I va arribar al Xbox, Xbox i PC, diria, que va ser el 5 de juliol de 2019 i que a posteriori, no fa tant, va arribar per Nintendo Switch. És un joc que ens parla sobre la depressió, no? Sobre la depressió, que com la visquem, com la vivim i com contextualment, no, fem mal als altres. És a dir, quan una persona té depressió, no és tot pim-pam fora i s'ha solucionat, sinó que comporta moltes coses i que a vegades la gent externa no ho sap veure, no? Sota la depressió tenim, doncs, riures, o sigui, és a dir, és gent que potser, no, la veiem pues, que sempre estan rient, o estan mostrant una cara que després no senten, no? I en aquest videojoc doncs ho mostra molt bé, no? Ens ho mostren d'una manera en la qual portem a la protagonista amb una motxilla, que aquesta motxilla mica en mica es va omplint amb les seves càrregues, la seva família, la seva parella, i tot això es va muntant i es va arrossegant fins que hi ha un moment que és tan gran que explota i es transforma ella mateixa en el seu propi enemic, en el seu propi monstre, no? I també ens diu, no, que com la nostra depressió pot acabar transformant una altra persona, no, i adquirint aquesta depressió. La veritat és que és un joc molt maco, visualment és un joc que xapó, és molt, molt maco, uns colors molt llaminers, uns colors molt, podríem dir, apastelats, no, i que després queda un contrast molt important amb aquests colors foscos, no, per indicar-nos doncs l'emoció de la depressió, no, la tristesa, no? Doncs principalment us volia parlar d'aquest joc perquè la veritat és que em va semblar xapó per poder-ne parlar, no? I que bueno, que espero que, i desitjo que si no el coneixeu, que tingueu l'oportunitat de jugar-lo, perquè la veritat és que és un must. Si us molen els indies, us molen el rotllet una mica més artístic, més sentimental, i l'heu de jugar. Ostres, l'heu jugat vosaltres aquest joc? Jo sí, l'he estat jugant una estona llarga i la veritat és que em va sorprendre perquè no esperava molta cosa i m'he trobat això, un joc que es deixa jugar molt bé, que té un apartat artístic molt, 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 molt currat i també l'apartat de música, el sonor, també està molt ben treballat i que agafa, o sigui, crea un producte molt, molt guai. I ja us dic, sorprèn perquè penses que bueno, és un indie menor, però la veritat és que està molt ben treballat i sobretot important, a Nintendo Switch funciona molt, molt, molt i molt bé. Efectivament, sí. Tu, Carlos o Jordi, heu tingut l'oportunitat de jugar-lo? En meu cas no l'he jugat tampoc. Ara està buscant imatges a Steam i té una pinta meravellosa, no em coneixia. Agafa'l, agafa'l perquè té l'et amb el joc, sí. Tu, Jordi? No, jo no he jugat, però vaig veure uns quants directes de la campanya Manga Girl en el seu canal de Twitch i la veritat és que tenia bona pinta el joc. Sí, i a part, el que diem, si voleu a la Nintendo Switch, crec que el teniu per uns 30 euros en físic, pot ser, Jordi? Sí, està... era bastant econòmic, no sé si eren 26, 30 euros aproximadament, no? I per això em sembla que estava uns 20, 25 o així. Però no, ja està... I, bueno, i a més, si voleu tocar altres pals, que sapigueu que, bueno, almenys fins a dia d'avui el teníeu al Game Pass, també. Sí, ja dic, per provar que no falti. Bueno, si voleu, continuem amb el joc que ens proposa el Jordi BDR, val? A veure què ens explica i què ens aporta, val? Doncs vinc a parlar-vos de Hollow Knight, el Metroidvania de Tim Cherry. En este cas voldria parlar-vos del joc, però relacionant-lo una mica amb la depressió, d'acord? Si entenem, així simplificant-ho molt, però podem entendre una mica la depressió com que una malaltia que ens fa perdre la motivació per tot, no? No veiem la motivació per res, estem completament apagats, no... Vaja, no tenim motivació per res, doncs volia relacionar-lo amb la depressió perquè veig que és una metàfora així una mica curiosa el joc amb el tema de la malaltia. El nostre heroi rebutjat escapa del regne, d'acord? Això podríem dir que és com una metàfora de fugir de les responsabilitats. Però temps després torna sense una motivació clara realment, però atret per alguna cosa que no sap què és. En els primers minuts del joc podem veure que som molt petits, dèbils, no tenim habilitats, ens rodeja un món molt hostil, el que és difícil fer-li front.
I bé, bàsicament, a grans trets, Hollow Nest està completament devastada, en la misèria absoluta, i sols queda, si de cas, una tènue ombra del que fou en el passat. Després, en certa forma, també desprèn un ambient tètric, però que al mateix temps conserva part de l'encant que la caracteritzava el regne en el passat. Podem veure els edificis, bé, més que els edificis, les ruïnes dels edificis o els boscos, bàsicament tota l'ambientació, diríem, la natura inclús, l'arquitectura, tecnologia, tot el que queda de les restes de la civilització, té un encant que ens atrau i podríem dir que aquest és el punt de partida de la motivació del nostre personatge, també, no? Posant-nos una mica en la pell d'ell. El cavaller s'obre camí a través de tota Hallownest, superant un objectiu darrere un altre i, al final, per acceptar dins d'ell tant la foscor com la llum que emmalalteix el regne, no? La llum de la infecció. Resumint-ho moltíssim tot això que vos estava dient, quasi que cada un dels elements que formen el joc, com els elements gràfics, la música, els elements que diríem la capa externa que el fan bonic, l'aparença del joc, podríem dir, representen una mica com la llum al final del túnel. I també és com la sensació de que, tot i que la situació sembla molt, molt difícil, impossible, que tot sembla foscor, al final hi ha alguna petita esperança, una petita espurna, siga el que siga, però que no podem veure envoltats de tanta foscor, però està ahí per ajudar-nos a tirar endavant. I bàsicament això és el que veig, la metàfora que vos volia explicar del Hollow Knight amb la depressió. Ostres, doncs, molt ben resumit, no? Al final, perquè, sí, sí. A veure, jo quan el Jordi em va dir que avui volia parlar del Hollow Knight, dic, hòstia, Jordi, però... I que el Hollow Knight, dic, vol dir que tracta alguna malaltia mental així suficientment directa, saps? Com per poder-ne parlar i tal. I va estar una estona a contestar-me i em va enviar un toig de missatge, te'n recordes, no, Jordi? Sí, sí, sí. I diu, tu llegeix-te-ho. I dic, hòstia, dic, doncs, potser... Clar, és que, de fet, el Hollow Knight té un lore bastant profund. Però no et pares a pensar en cap moment que sigui tot el tema de la llum, de la foscor, de la devastació, de les motivacions de seguir endavant. Vull dir, tu veus que hi ha una història, però no et pares a reflexionar en tot aquest tema. Clar, és que realment aquest tema està molt amagat, realment. És inclús com el propi lore del joc tampoc és explícit, no? Vull dir, és perquè estan les tables aquestes que et trobes escampades i si vols inclús moltes d'elles ni passes per elles ni les llitges, per tant... Si el lore ja no està implícit del tot, que està molt superficial, doncs això encara més, no? Està com molt, molt de fons, podríem dir que està. Però si em permeteu un apunt, hi ha una cosa meravellosa al Hollow Knight, que és que tot és depressiu, absolutament tot. O sigui, tots els personatges, encara que estiguin dient alguna cosa feliç, tu els veus que estan tothom trencat per dins. Tu vas a la ciutat aquesta que plou contínuament i després vas al llac que hi ha per sobre la ciutat. Quan vas al poble, que el poble bàsicament són quatre xaboles i no hi ha res de vida. Després hi ha vida, però tampoc acaba sent un poble. Tota aquesta sensació de que tot això, no sé, o està mort o poc li queda, és una cosa que ho fan meravellosament, no només amb el lore, amb la narrativa ambiental que té el lloc. És que és una cosa impressionant el Hollow Knight en aquest sentit. Tu, Hunter, Ricard, ho has vist això també al joc? Jo sí, he notat el que comenta el Carlos, de notar aquesta depressió ambiental, no? De que està tot fet una merda, parlant-ho clar, sí, sí, i de que els personatges transmeten això, no? Això mateix. I també la paleta de colors, tot suma per reforçar aquest missatge molt depressiu, la veritat és que sí. I tu, Rockstar, perquè sé que vas tenir una etapa també de jugar-hi fort amb aquest joc. Sí, bueno, jo vaig començar bastant tard. Bueno, vaig començar a jugar quan van treure l'edició física aquí, a Europa, i aleshores el vaig començar a jugar i ja estaven totes les expansions i tot, i la veritat és que, bueno, més enllà de treure't de polleguera, perquè és un joc que et treu molt de polleguera, sí, és veritat que tots els personatges tenen un cert caliu, una certa personalitat, no? I que tots doncs es senten com una mica
fora de context, no? On viuen. De fet, el com es diu el Jordi, com es diu el suposat heroi, no? El presumpt heroi. No el, el Hollow Knight, sinó l'altre. El cavaller. No, l'altre. Zote. El Zote és una persona, no?, que té unes ínfules, no?, de personalitat, una importància, com si fos algú i en realitat no és ningú, no? No deixa ser un... Pues, un minundi. No un minundi, sinó un receptacle buit. No deixa ser un receptacle buit que se li va intentar donar una personalitat però que no la té, no? I bueno, de fet, tots els personatges, no?, tots els clones que intenten tenir és que no tinguin cap tipus de personalitat, no? I ja, més que això, ja no te sentien res. Tot això t'ho diu. Bueno, doncs, si el voleu tastar el Hollow Knight, que m'estranyaria molt que no l'hagueu tastat ja, més o menys el teniu per 30 euros en físic i en digital, si sou més digital, doncs el teniu per 15 i de tant en tant va tenir alguna rebaixeta, així que si el voleu tastar ja sabeu, val? Continuem amb el Ricard, a veure quin joc ens porta, va. Vale, bueno, jo portaré el Celeste, que també fa un incís bastant important i ho representa bastant bé el tema de la depressió, de l'ansietat, inclús tractar els atacs de pànic. Jo faré, bueno, us trauré aquí una miqueta de turra, disculpeu-me, perquè, bueno, m'he preparat així un text una miqueta extens i si, coi, no, tia. Si jo faig podcast de 3, 4, 5 o 7 hores, doncs, ostres, doncs, ens surt de dins. Endavant, tot teu. Bueno, parlaré d'això, del joc d'Extremely OK Games de Maddie Thorson i Noel Berry, que es va publicar a Nintendo Switch i altres plataformes al 2018. De fet, per molta gent és un dels millors jocs de 2018, si no el millor. I bueno, el Maddie Thorson ja va crear un joc, ja tenia algunes mecàniques que es van implementar també a Celeste, que era el Towerfall. I de fet, Celeste inicialment era una idea, era un desenvolupament d'una game jam, d'això que fas en 4 dies, i al final la idea va anar creixent, i es va transformar en el joc, en el GOTY aquest que vaig a parlar ara, no? És un joc de plataformes, i això el Carlos ho sabrà, que intentar narrar una història en un joc de plataformes és bastant complicat. Hi ha gèneres que et permeten parlar d'una història amb més eines, no? I un joc de plataformes no deixa d'estar bastant limitat. I és un joc que amb 4 moviments i en uns entorns bastant ben dissenyats, en uns reptes bastant dissenyats, t'expliquen una història. Per anar pas a pas, el joc Celeste fa honor a una muntanya fictícia que és a Canadà i una jove anomenada Madeleine vol escalar aquesta muntanya que es diu Celeste. Hi ha una raó? En principi, aparentment, no hi ha cap raó. Vol ascendir i arribar amunt de tot. Llavors, el que no sabem és que la protagonista, a mesura que va pujant la muntanya, mostra alguns dels trastorns que vull enfatitzar en aquest programa, que és el que he comentat abans, depressió, ansietat, inclús atacs de pànics. I el joc ens ho representa, no només en els diàlegs, que n'hi ha, hi ha personatges secundaris, sinó també en les diverses situacions que el joc ens va mostrant. Crec que són 8 capítols, si no recordo malament, hi havia un extra que és el DLC, i en aquests 8 capítols hi ha molts reptes, hi ha petits reptes, petites fases, on cada una d'aquestes fases és un petit repte. I això, diguéssim que us podria, a mesura que vas coneixent el joc, sí que comences a identificar una miqueta aquesta representació de lo que és una ansietat, un atac de pànic, no? On no et deixa veure més enllà del que tenim, et condiciona molt, no? Tu veus allà una pantalla amb un fotiment de coses i dius, jo no sabré passar això, no? I llavors, és una miqueta una relació amb aquesta simptomatologia que tu tens, que quan tens o tens depressió, no veus més enllà, no, estàs com bloquejat, no? I tan sol només quan superem aquests reptes, que ja són, que van ascendent en dificultat, perquè està molt ben dissenyat, llavors pots veure que comença a tenir sentit l'aventura, no? Que Celeste enfoca molt l'aventura en el sentit de la superació i l'acceptació de cadascun, no?
I això m'ho ha dit la meva dona, que és psicòloga, de que una persona quan sofreix una depressió, quan acudeix a teràpia, no, el que vol és ser feliç. És lo lògic, no? Tu vas a teràpia, estàs malament i el que vols és sortir bé i curar-te, no? I això és una miqueta el missatge de Celeste, no? Perquè he comentat al principi de que Madeline vol pujar a Celeste i no hi ha raó. Només hi ha aquesta raó, no? D'ascendir a Celeste, però no, diguéssim que no es va donant una miqueta de compte de tot el trànsit des de que està al peu de la muntanya fins que arriba a dalt de tot, no? Són aquestes petites fites, aquests reptes on es va, diguéssim, labrant el que és la personalitat o com Madeline es va enfrontant als seus pors interns, no? I això ho representa molt bé Celeste, no només per l'ascensió de la dificultat, sinó perquè apareix un personatge que és clau en això, que és Madeline, que és la part negativa de Madeline, que representa molt bé el que és la depressió, que és algo que tens a l'interior que no et deixa avançar. I això es representa molt bé en Madeline, que és la part, l'alter ego negatiu de Madeline, que en un moment determinat, doncs, bueno, no diré el final, no? Però es representa molt bé en aquest sentiment, no? De que no et deixa avançar i de que en algun diàleg inclús diu que t'arrossegarà allà al més fons, no? de les teves misèries. Llavors, està molt bé portat perquè sembla que no, sembla un joc de plataformes, però té una connotació molt, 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 moltíssim, molt potent d'aquests sentiments que la gent que ha tingut depressió o té depressió o inclús un atac de pànic, perquè hi ha una escena molt bèstia on Madeline i un altre personatge estan en un telefèric i el telefèric es queda parat i Madeline pateix un atac de pànic i es posa música i comença a sonar un piano i a poc a poc va sonar com un sintetitzador que representa un crit i cada cop el crit és més potent i es torna insuportable i jo crec que el joc representa molt bé això, inclús et fan una tècnica que es fa en psicologia, de veritat, que és de relaxació i que ho apliques al joc en dos cops, de fet. I la veritat és que també ho he comentat, jugabilitat, ambientació, però també la música d'Elena Rain és molt impactant per això, perquè quan tu comences l'aventura és tot com molt lofi, no? aquest estil lofi tan xulo, molt relaxat, tu vas allà escalant, vas superant els reptes, però arriba un moment en què el tempo canvia, tot es torna molt ràpid, molt distorsionat, molt sintètic, i al final comença a representar això, no? Aquest canvi i aquesta angoixa que t'ho transmet molt bé, la veritat. I bueno, he retallat algunes cosetes perquè no em volia estendre, però la meva lectura de Celeste és aquesta i jo crec que ho fa molt bé i per això, ja no només perquè té un disseny de nivells espectacular, és molt bo, té un missatge molt, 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 molt potent. Ostres, no sé si tindreu el valor d'afegir alguna cosa més al desplegament que ens acaba de fer aquí el Ricard sobre el Celeste. Bueno, realment jo crec que Celeste és un joc meravellós perquè és com una ceba. Tu entres a jugar a un bon joc de plataformes. Tu vols passar-t'ho bé i saps que és un joc de reptes, d'agafar maduixetes i no sé què. I després et trobes en tot això. I efectivament no és fàcil narrar certes emocions en segons quins gèneres. I Celeste és un sorpresón, no només perquè el gameplay és super refinat, sinó perquè tu no t'esperes que et parlin d'això en un joc d'un gènere com aquest. I és una obra mestra i probablement un dels millors 20 jocs de la dècada, segurament. Totalment d'acord. Jo sé que el Rockstar hi va estar jugant molt fort. Sí. Vaig fer per Twitch tota la guia. Està molt bé, el joc. És un joc molt maco. És un repte a nivell de joc,
No és per tothom, no és un joc per tothom, però la veritat és que és un joc molt, molt interessant. No tinc molt més a dir de lo que ha dit el Ricard. La veritat és que a mi, jo escolto el Ricard i és encisador, eh? Quan em poso el podcast també me'n quedo empanat mentre vaig amb el cotxe i... és una sort tenir-lo aquí. I bueno, pues ostres, no tinc res a dir, la veritat és que chapó. Tu, Jordi, l'has jugat també? O no? No, però he de dir que és espectacular tot el que ha dit Ricard i que m'han entrat moltes ganes de jugar-lo. Doncs mira, si el voleu jugar, el teniu disponible a l'eShop per 15 euros. Perdó, per 20, crec. Sí, per 20. I en físic, no. En físic el va treure Limited Run Games i, bueno, ja sabeu com és el món de l'especulació. Doncs, si voleu, continuem amb el joc del Carlos, val? A veure, quin joc ens has portat, Carlos? Pues bueno, yo vengo a hablar de mi libro. Yo vinc a parlar de Horror Tale The Wine. Sí, vinc a parlar d'un joc que vaig desenvolupar i recordo que quan em vas fer la proposta em vas comentar que parles de Mind Path to Thalamus, que és un joc meu que parla de la pressió, sí. O fins i tot de Coral. I vaig voler parlar de Horror Tales The Wine perquè em sembla que sí, que la depressió és un tema que ja s'ha tocat i molt bé als videojocs, que no significa que no s'hagi de seguir mostrant, s'ha de normalitzar que parlem de la depressió. Però el cas de The Wine crec que parla, en certa manera, de les malalties mentals des de dos punts de vista. Un és el punt de vista de la psicologia i el terror psicològic. Al final, durant tot el joc, tu dubtes de què és real, què no és real. És un joc que també, en moltes maneres, busca causar ansietat i tensionar el jugador. O sigui, és un joc que el propi gameplay ja busca això. I després, tot l'aspecte de terror i tal, que vol que dubtis de... Hi ha molta gent que en el videojoc juga i veu una llum parpadejant i ja se li posa el col a mil perquè saps que passen coses o no, etc. I crec que això també és interessant, no? Parlant de la paranoia, parlar de què és real, què no és real. Si no és real, em pot fer mal alguna cosa, etc. I són propostes que Horror Tales The Wine li fa completament al jugador des del punt de vista de la jugabilitat. Però jo crec que la part més interessant és que és un videojoc en el que has de buscar la cura en un món postpandèmic. En una pandèmia més molt semblant a la Covid, en el que s'ha tingut que confinar tothom, etc. I resulta que la cura, pues, bueno, són unes ampolles de vi que sabeu que en principi, pues, això et cura de la febre dels diables, que se li diu a l'enfermetat en l'hora del videojoc. I és important, i òbviament la idea del videojoc va sorgir durant la primera etapa de la pandèmia, en el confinament dur, però crec que això no li treu que sigui més o menys elegant, i m'explico. La pandèmia ens va fotre a tots mentalment, ¿vale? I si algú no li va fotre, probablement és que encara no és conscient quan li ha canviat mentalment. O sigui, ens ha deixat a tots tocadíssims. I crec que és bona idea parlar de la pandèmia sense complexos en productes de ficció o en productes de, bueno, pues, lo que sigui. Jo encara, i crec que això és una cosa que ens ha passat a tots, és com que els productes culturals han com mig escollit no tocar la pandèmia. A mi em sobta molt veure sèries o pel·lícules que en principi passen a 2020, 2021, 2019, i cap parla de la pandèmia, cap parla de les connotacions psicològiques que ha tingut la pandèmia. És com que és un tema que s'escollís ignorar com si no hagués passat res, o com si tothom volgués mirar un altre costat. I per això mateix vaig dir, en plan, no, anem a fer un joc, que òbviament no és el Covid, però els paral·lelismes són clars, no, claríssims. O sigui, al final és un joc perquè vegi reflectit el que està passant en aquell món amb el Covid. I al món del videojoc, a més, hi ha una cosa molt interessant, que és que una de les coses que mentalment ens ha deixat tocadíssims a tothom i ens ha fet entrar aquestes ansietats, aquestes depressions en l'època de confinament dur i, bueno, tot així encara ara, és que passa una cosa a nivell global molt dura,
molt dura i tothom està buscant culpar a no sé qui o no sé d'on ve això, culpem a la Xina, al pangolín, al murciélago, a qui culpem, no? I al videojoc la societat fa una mica el mateix, però fa una mica el mateix d'una forma molt més crua del que s'ha fet a la vida real. Per exemple, es culpa els immigrants al principi de lo que està passant, confinen a tot el barri pobre, a les seves cases, però confina, vull dir, un confinament d'agafar fustes i posar fustes a les finestres i les portes de les cases i els pisos de la gent perquè literalment no puguin ni sortir i tu t'apanyes amb el que tens dins i si et mors, doncs no és culpa meva. I això és el que passa a una part del videojoc, però hi ha moltes més coses, com després, fins i tot, la companyia funerària indica que deixin d'utilitzar fusta per tapiar, per fer ataúds, per enterrar la gent, perquè es necessita per seguir confinant forçosament a la gent a les seves cases. Com després la gent del barri pobre no li queda més remei que trencar les parets per menjar-se els veïns i fer canibalisme o llançar-se al riu i arriscar-se a morir perquè l'alternativa és morir-te de gana. I com després tot això va fer que la pandèmia, tota aquesta culpabilitat cap a uns altres i tal, i que si ara la culpa és dels rics i que si ara la culpa és dels pobres i tal, doncs la idea una mica és agafar tot això, que és... Òbviament no ha passat això amb el Covid. Jo no vull ni pensar que hagués passat si els primers casos de Covid haguessin sigut a un país amb població majoritàriament negra o musulmana, etc, etc. És que no vull ni pensar-ho. Però bueno, en el lore del videojoc s'explora a nivell sociològic no una pandèmia, sinó la gestió psicològica que fa la societat d'aquesta pandèmia. I jo crec que això és molt interessant perquè... al final és un tema que tothom ens podem veure reflectits i després és una història que no és una història que crec que passarà de moda quan ja s'hagi acabat el Covid, sinó que tothom pot empatitzar i pot veure que sí, és una exageració, òbviament, però hi ha moments quan es llegeix certs lores, etc, etc, que tothom dirà sí, això... va passar, m'hi vaig trobar, etc, etc. I jo crec que és una cosa que també, si volem sortir d'aquesta situació psicològica xunguíssima que ens ha fet a tot la pandèmia, el que hem de fer és parlar amb naturalitat i punt. I jo crec que crear productes culturals que en parlin, pues, mai és una mala idea. I després, bueno, tens la història de l'antagonista amb el protagonista del videojoc, que està ambientat en aquest món i és una història molt més de m'està ajudant, perquè em persegueix, perquè em dispara, està jugant amb mi, que bueno, també, com deia abans, no? També es pot relacionar amb els problemes mentals, però crec que la part més interessant d'Horror Tales of Wine en aquest sentit és incorporar tot el lore pandèmic per parlar d'aquests temes. Bueno, tenim, així en resum, tenim un altre producte, marca de la casa, que a priori sembla un joc de terror més, no, Carlos? Uh-huh. Exacte, la següent part d'Horror Tales, que és Horror Tales de Vegar. Efectivament, val? Però que ja veieu que dintre d'un joc de terror, val? Que pot semblar com a façana, pot semblar un altre joc de terror psicològic al mercat, com tants altres, val? Ja veieu que amaga una successió d'emocions, de sentiments, de situacions... que s'han aconseguit englobar en un sol espai digital i que, bueno, que al final ens toquen a tots. Vull dir, al final el tema del confinament ha sigut una situació que hem hagut de sofrir tots i com bé has dit tu, Carlos, si no estem fotuts ara, ja ens arribarà. No sé la resta que en penseu sobre el joc, si heu jugat, si ho heu notat. Bueno, jo no, us he de dir que tinc... reservada l'edició el dia 28 de gener en físic per PlayStation 5 i bueno, que serà el moment de gaudir-la i a més ara que tenim una mica de lore i una mica de feedback, no, del Carlos, doncs ostres, xapó, no, també feedback de primera mà, de qualitat, nen. Clar. Producte zero, que... de proximitat. Tu, i té molta...
Té molta raó una cosa que ha dit, que és veritat que és estrany, no? Perquè quan va haver-hi l'Ebola, es va fer la pel·lícula de Bongo, em sembla que va ser, no? Sí. Però amb el Covid poques coses hem vist relacionades en quant a cinematografia i tal. Jo vaig veure una pel·li a Netflix, una pel·li francesa, que es diu Oui, Rue de la Monité, que és així com Calle de la Humanitat en castellà, que està bé, i parla sobre el confinament i sobre la pandèmia, i és una pel·li francesa d'humor, que és, bueno, hi ha gent famosa, el Danny Boom i tal, no? Però no he vist res més. Clar, és el que comentàveu, és el que comentàveu. És curiós quan passa això, perquè a mi em fa l'efecte que passa una mica com amb la cultura americana quan va passar allò de l'11S. Amèrica sempre sí. Ha fet moltes pel·lis de les seves guerres i tal. No hi ha tantes pel·lis i tants productes culturals americans que hagin tocat l'11S, perquè va tocar tant de prop, va fer tant de mal, que jo crec que molta gent no s'atreveix. I va ser un moment, històric. Una negació de la realitat, sí. Exacte. No? I amb el Covid crec que passa una mica el mateix. Ens ha tocat a tothom tan de prop que moltes vegades és en plan no, anem a parlar d'una altra cosa perquè tothom està fins als ous d'això. Però jo crec que això és és el gran problema, la casuística, i el marc mental no ha de ser aquest. El marc mental és aquest, no, t'has d'enfrontar i anem a posar un mirall davant nostre, que en aquest cas és productes culturals, llibres, videojocs, pel·lis, teatre, el que sigui, i anem a explorar això també des de la cultura, que segur que ajudarà més gent, i no tapant els ulls i mirant cap a un altre costat. Yes. Doncs si no heu tastat l'Horror Tales The Wine, que sapigueu que el teniu per 15 euros en digital a la eShop. I bé, com ja ha dit el Rockstar, quasi del febrer, Jordi? 28 de gener. Al gener, val? El tindreu en físic per Play, i a veure si el Carlos s'anima i ens el treu en físic per la Switch també. No depèn de mi, però sí. Jo ho deixo anar, perquè així com qui no vol la cosa. Val. Bé, doncs em falta explicar el meu joc, el que he triat jo per acabar aquest primer bloc de recomanacions, que no és altre que el Hellblade Senua's Sacrifice, que, bé, l'he intentat resumir molt, molt a lo bèstia, perquè si ens fiquem a filosofar sobre el que explica, sobre el que se sent, sobre el que transmet les emocions que passen al protagonista, les emocions que es fan, que es traslladen cap a nosaltres, vull dir, en tindríem per un podcast sencer, que algun dia li diré al Ricard que fem un podcast sobre Senua. I tant. Val. Doncs bé, el joc va sortir el 7 d'agost del 2017 i ens va arribar miraculosament a la Switch, perquè és un portento tècnic impressionant, a l'abril del 2019. Bé, el va fer Ninja Theory i el teniu per 30 euros en digital, tot i que tant en tant van fer alguna rebaixa i bé, el teniu més baratet. I bé, el que és el joc en si està ambientat a l'era viking i, per no fer gaires spoilers, l'aventura ens explica, narra i ens fica en la pell d'una guerrera cèltica que s'embarca en una missió, podríem dir, bastant onírica, amb l'objectiu principal, que és salvar l'ànima del seu difunt amant. Això és el que es transmet així principalment. Però a poc a poc anem descobrint trets de la protagonista que ens transmeten una sèrie de sensacions bastant poderoses i que ens tocaran molt fort la nostra part sentimental. Val? Com a curiositat, es va crear en col·laboració de neurocientífics i persones que pateixen psicosi. O sigui, us podeu imaginar més o menys el rerefons que hi ha darrere l'objectiu principal de la protagonista. Val? I bé, per acabar aquest resum, us vull extraure una frase literal, tal qual, que hi ha de la pàgina promocional del joc a l'eShop de Nintendo, que diu que Hellblade et submergeix de ple a la fúria melancoliosa de la ment esquerdada de la Senua. No sé què penseu vosaltres de tot això. No sé, home, és un jugarraco, i si el jugues sí. Entens perfectament això que diuen, perquè hi ha un procés brutal de la Senua des de que, bueno, perd el que perd i arriba fins al final, que això és una cosa que també m'ha fet una miqueta de ràbia de deixar-m'ho al Celeste de comentar, però sabia que el missatge final de Senua és pràcticament el mateix de Celeste, que és l'acceptació.
la sensació de lo que tens i de conviure amb lo que tens i aprendre a viure amb lo que tens. I això és brutal. Aquest missatge és brutal, que és lo que la gent té que entendre, de que no, si tens que aprendre a viure quan tens alguna cosa d'aquestes. I ja us dic, és brutal, aquest missatge va tocar molt. Clar, o sigui, la sensació aquesta de que no pots separar-te del que tens dins, però aprens a conviure-hi. Correcte. O sigui, això és molt... No sé, si estàs passant per algun procés molt similar com el que viureu si tasteu el joc, val? Ostres, és una cosa que et té pensatiu durant molts dies, eh? No sé si el Jordi, el Rockstar o el Carlos ja han jugat, però... Sí. Vaig jugar per Xbox i la veritat és que, a més, si et poses els cascos... Sí, i tant. Té un moment, bueno, és molt, molt interessant, perquè et venen els àudios com molt envolvent, no? I representa molt bé l'estat de l'esquizofrènia, no? Aquestes veus que escoltes, no? I està molt ben parit. Tu, Carlos, l'has jugat, em sembla? Sí, jo també l'he jugat i... És que és elegància pura, és elegància pura. Jordi? No, però com tots els altres, que m'esteu donant ganes de jugar-los tots. És que això no pot ser, cada volta tinc més jocs pendents. Doncs el Hellblade, clar, és que és un d'aquestos que tothom volem cobrir, però és que al final jo crec que transmetre una sèrie de sensacions o de sentiments a nivell tan profund ho aconsegueixen molt poques persones. Vull dir, Ninja Theory ho va aconseguir i se'ls ha d'aplaudir fortíssim, perquè dubto que hi hagi cap joc avui dia que aconsegueixi el nivell de tramesa que ha aconseguit el Hellblade. No sé si esteu d'acord vosaltres o... A mi em va semblar meravellós, de principi al fi, i no sé, irrepetible, no sé com sortirà el segon, però bueno, el que vam veure als Game Awards pintava bé, però veurem a veure l'enfocament que té, perquè a lo millor el primer estava més enfocat en presentar el personatge i veurem com el desenvolupa, veurem. Doncs això, si el voleu tastar, doncs el teniu només disponible en digital per 30 euros, normalment, ja us ho he explicat. De tant en tant el van rebaixant, jo que sé, a 10 o 9 euros. I ja us dic, el fiqueu al dock de la Switch, us fiqueu auriculars i a gaudir-lo moltíssim. I bé, acabant aquestes 5 recomanacions que us han fet aquí el Carlos, el Ricard, el Rockstar, el Jordi, un servidor, val? També volem donar veu a la comunitat, val? I us han fet un petit clip que resumeix en 10 punts els jocs que també ens han recomanat, doncs, la gent que està a Nintendo Hypecat, i bueno, això, ens han fet arribar una sèrie de propostes molt interessants per entrar en aquest bloc. Així arribarem a 15 jocs mostrats en poc més de mitja horeta, més o menys. Som-hi! We start over. Yes. That's it. Perfection. What the? Give me that! Nightmares escape the game, you're scared, huh? You have been unneeded for long, my friend, but the mind now needs your aid again. Visitors of the delightfully inconvenient! Defeating a nightmare, our
I bé, ara que ja tenim un bon llistat de jocs disponibles per la Nintendo Switch, que o bé tracten sobre malalties mentals, o bé ens permeten agafar consciència d'elles d'una forma més o menys directa, canviem una mica el to de tot plegat i anem a buscar la contrapart del primer bloc de la xerrada, que, d'igual forma que al principi, els aquí presents hem buscat 5 aventures que ens permeten entrar en un estat zen o de relaxació personal quan entrem als seus mons, a les seves històries, o simplement ens permeten passar l'estona d'una forma directa sense complicacions. En definitiva, que cuiden la nostra salut mental d'alguna forma o altra. Fem el mateix ordre, si us sembla. Comences tu, Rockstar, a veure què has triat. Sí, clar, sí. Som-hi. Miri, mireu, el joc que he escollit és el Katamari Damacy, que a posteri, bueno, va sortir el 18 de març del 2004, que ja recordo que va sortir per PlayStation 2 en aquell moment, no? I que fa relativament poc, fa qüestió de 2 anyets, va sortir per una versió, un port, no?, a Nintendo Switch, que es deia Katamari Damacy Reroll, no? Aquest joc va ser desenvolupat per Namco, no Production, que és un petit estudi que va crear Namco, no?, per fer aquest joc, i Monkey Craft. I bueno, la història és una mica curiosilla, no?, perquè el creador, que és Keita Takahashi, no?, era una persona que va estudiar escultura a la Universitat d'Art de Musashi, no?, i bueno, que es veuen unes clares referències, no?, a aquest artista de surrealisme pop, que és Takahashi Murakami, que si no el coneixeu, doncs és un artista que fa com coses molt, molt divertides, molt colorines, bueno, és molt maco tot, molt cridaner, molt llampant. I bueno, aquest joc, doncs, bueno, aquest home, de fet, jo us aprofitaré per fotre baza, però va començar a fer videojocs perquè li va quedar molt l'atenció el Crazy Taxi de Sega. Sí, el Crazy Taxi de Sega, com no? Sega sempre està allà. I bé, més enllà d'això, és un joc en el qual pues, portem un príncep, no?, un príncep enviat a la Terra, i que hem d'agafar una bola més o menys, no?, que va fent rodar com si fóssim un escarpat l'Uder, no?, i anem agafant les coses de petit tamany fins que amb la bola es va fer cada cop més gran, fins que anem absorbint pues, al final edificis, no? Aquest joc a mi em causa molta tranquil·litat, la veritat. Em recorda una mica aquests jardins d'Eden, aquests Kare Sanui, no? Que és això d'una forma, el jardí i tal, no? I la veritat és que és un joc que et dona molta tranquil·litat, molt bon benestar, et sents tranquil amb tu mateix, vas fent mica en mica, sense posar-te nerviós, perquè la veritat és que, tot i que hi ha un temps, no és un temps que t'urgeixi i que et doni pressa, i que dona molt bon rotllo, no?, tant al príncep com al propi rei, no? De fet, les melodies són molt divertides, molt gracioses, no?, i t'ajuden a passar una bona estona. I bueno, aquest ha sigut el meu escollit, no?, per prestar benestar a mi mateix. Home, hem començat forts, eh? Perquè tothom s'imagina jocs d'aquestos en plan zen, que si Picross, que si els típics Art of Balance, aquests que són de ficar peces per equilibrar-les perfectament. I clar, em vens tu, em recomanes un joc que és fer boles amb persones i amb edificis. No. I clar, dius, home, ho has explicat molt bé, eh? Tot i així, hòstia. Oh, em fa una mica... Digues. No, res, que dic que és divertit, és maco, és simpàtic, que és un joc que el podeu trobar a totes les plataformes, és a dir, qui tingui Game Pass el pot trobar a Game Pass, qui no el pot trobar a PlayStation i qui no el pot tenir a la PS Vita, PlayStation 2, m'ha sortit a tot arreu. Perfecte. Doncs Jordi, anem per tu a veure què ens has triat. Sí, jo vos he triat en aquesta ocasió el Portal Knights, que bàsicament és un joc desenvolupat per King Games i distribuït, si no m'equivoque, per 505 Games. Així per a resumir-vos una mica el joc, qui no el conega, bàsicament podríem dir que és un Minecraft-like, val? O sigui, tipus com el Minecraft, un joc en el que els escenaris són tot quadriculats, tot està format a base de cubs, no? Però diríem que el que són personatges, animals, enemics i aquests elements diríem que estan una mica més arrodonits, val? Això ja no és tan quadriculat com en el Minecraft, no? Però a mi personalment em relaxa moltíssim el joc perquè quan el jugava bàsicament era com...
fer el que volia, no? Estava tranquil en una illa o en una altra i deia, pues, tinc ganes ara de construir-me la base, i anava poquet a poquet, anava planificant-me, anava posant blocs així, blocs allà, anava construint, no? Després vull fer-me les armes, anava a buscar els materials per a fer-me les armes, no? I al final és un joc que és això, d'estar molt, molt al teu rotllo, no? Perquè té com una història que pots anar avançant, no? Però no tens ninguna pressa de res, i al final també tens la possibilitat de dir, o jugar-lo, d'anar a saco, d'avançar al màxim, o dir, no, vull anar tranquil·lament, ara em quedo en aquesta illa tranquil, l'explore tota de dalt a baix, o em quedo tranquil construint. Ja el dic, és un joc que a mi em va agradar molt i el trobo molt relaxant per tot això. I bé, vaja, ja si et poses directament en el, en comptes d'en el mode història, en el que és el mode construcció, ahí, clar, en este mode està, com el propi nom del mode diu, està fet per a construir, llavors ahí no tens limitacions de blocs, és a dir, tu vols posar 50, 60 blocs del que sigui, els poses, no fa falta que vagis a buscar-los d'algun lloc a farmejar-los, no? I vas construint el teu aire, el teu rotllo tranquil·lament i ja està. Sí, vaig, el típic joc de crafting, no? Que et fiques tu el teu rotllo, et fiques amb la Switch, amb portàtil, amb sobretaula on sigui, i a desconnectar i a la teva bola, no? En general? Bàsicament, sí. De fet, quan el vaig jugar, el van jugar en companyia dels companys que gravàvem els multi-hype. Sí, exacte. I el van jugar, va ser en post-pandèmia. Bueno, era en pandèmia encara, però després sí, justament després del confinament, va ser empalmar Animal Crossing, que el van jugar ells, i després es van passar l'Animal Crossing al Portal Knights. Efectivament. Bueno, però no el podem trobar, Jordi? Físic digital, no? Sí, el podeu trobar. En físic no sé si continuaran distribuint-lo o no, la veritat. No sé si encara continuaran distribuint-lo, però si el trobeu en físic, pot ser estar per uns 25 euros més o menys. I en digital el podeu trobar a l'eShop per uns 20 euros, diria que està. A banda, també crec que hi ha una Gold Edition, que en digital no sé si està en la pròpia eShop o no, però bàsicament la Gold Edition és, crec que val 30 euros i porta tots els DLCs o alguns dels DLCs incorporats. No ho tinc del tot clar. Perfecte. Doncs, Ricard, anem a pel teu, a veure què tal. Vale. Bueno, no parlaré tant com Celeste, serà més ràpid, però perquè el joc també és més tranquil, és encara que va de lo mateix, va de pujar una muntanya, igual. Estic parlant de A Short Hike, que és un joc d'Adam Robinson Yu, que es va publicar a l'agost de 2020, i va venir de perles pel tema de confinament, un d'aquests jocs simpàtics, xatxis i molt, molt, molt sossegats. Tenim com a protagonista a una mena d'ocell petitó, que es diu Claire, que arriba a un poble que no ha estat mai, perquè la seva mare té una operació important i bueno, deixa a càrrec del seu tiet o la seva tieta, no estic molt segur, aquest ocellet en un camp obert on pots anar on vulguis, pots fer amics, pots fer missions secundàries, diguéssim, perquè us imagineu, us deixen en un lloc i pots anar, ja us dic, a tot arreu, no? Llavors, la fi d'aquest joc és arribar a dalt de tot del bec del Co, que així es diu la muntanya, que és l'únic lloc on el teu dispositiu mòbil té cobertura i és on rebràs algú especial, una trucada especial, no? Per arribar a dalt de tot d'aquesta muntanya tenim que anar recol·lectant com una mena de plomes de color durat, i aquestes plomes representen la resistència a l'hora de volar de la Claire, no? Ja us dic, què podem fer allà? El que vulguem. Podem anar a la platja, podem jugar amb els habitants, podem agafar una barca, podem pescar, podem fer el que vulgueu. No hi ha una fi d'allò que diguis, ostres, acaba el món o tinc que salvar el que... No.
l'única missió és arribar a dalt de tot del bec d'Alcó, i ens trobem moltes situacions molt, molt guapes, molt, molt confortables, té un ritme molt xulo, que el podeu jugar a estonetes curtetes, o si t'enganxa, doncs el fiques allà de principi a la fi, i t'ho passes molt bé per això, perquè transmet molta tranquil·litat. Té un apartat artístic que està molt currat, perquè força aquella estètica de garbanzo gigante de la Nintendo DS, que bueno, dius, hòstia, que maco, no? Però sí que hi ha un altre filtre que suavitza una miqueta aquesta exageració del píxel, i ja us dic, no us puc dir res més, perquè sí, el joc no té res més, o sigui, és un joc d'aventura obert que pots fer multitud de coses, multitud de missions, sense cap missió més que passar-ho bé. I llavors jo crec que tant aquest com també us podia recomanar The Tourist, que també té una premissa bastant semblant, són dos jocs que per jugar així a estones i jugar confortablement després d'un dia de treball de merda, doncs et va de puta mare, la veritat. Bueno, pues on el podem trobar, Hunter, i a quin preu? Doncs aquest, ostres, el preu m'agafes, però ara mateix, inicialment el podies trobar a PC, Windows, Mac, va arribar després a Nintendo Switch, i fa re que ha arribat a PlayStation i Xbox, o sigui, els podeu jugar on vulgueu. Però el preu juraria que era màxim 15 euros. 7 eurets. Sí, sí, això, era bastant... Un regal espectacular. Sí, brutal, recomano molt. Doncs, Carlos, anem a veure quina obra ens recomanes tu? Pues, mira, un descobriment de fa relativament poc, però que també és un altre joc seva, que vas a jugar una cosa i després és una altra, és l'Unpacked, que és... Efectivament. Sembla... És ben fàcil, és un videojoc pixel art de mudar-te a diferents pisos a la vida d'una noia. I tu arribes i ho tens tot en caixes i tens certes habitacions i ho has d'anar posant tot per les habitacions. Això té un rerefons brutal, i no dic més perquè si no és spoiler, però és un d'aquests videojocs que està fet amb un mimo increïble, que té gravats com 10.000 sons de simplement, per exemple, deixar una cosa de plàstic a una superfície de fusta, o una altra superfície de plàstic, o una superfície tova com un llit, i així doncs, em van fer com, crec que 10.000 sons d'aquests, de simplement clac, posar... Sí. Comento això, que pot semblar una tonteria, perquè no vull dir res més de la història i de com es desenvolupa, perquè és realment la narrativa ambiental portada a l'anèssima potència, i és una autèntica passada. Clar, és que el veus, perquè clar, vull dir, si no l'has jugat, lo seu és que no et facis spoilers. Exacte. I veus cosetes, que veus, per exemple, això dels sons, però clar, ja si dius que té història, ja, vamos. No dic res més, perquè és la part més interessant, i bueno, el podeu trobar per 20 euros, i és realment espectacular, en sèrio. Vale, doncs mira, un altre que ens apuntem fortíssim. No l'heu jugat per aquí, Batres, aquest? Jo és que l'he vist, i això, igual, el que diu el Carles té molt de sentit, perquè jo ho diu el que són això, la premissa del joc, d'això de col·locar, de fer mudances, ho diu les mudances, vaig tenir una no fa molt i vaig acabar traumat. Llavors, la premissa no, però si em dius que hi ha més allà al fondo, m'ho pensaré. Ho pensaré. I tant, i tant. Jordi o Rockstar, voleu dir alguna cosa? Jo és que no l'he jugat, tio. No sé quin és, perquè l'he vist. De fet, crec que el vam veure quan vam anar a la generació digital. Sí. Però no he vist res més d'enllà d'això. Doncs res, escolta, serà qüestió comprar-lo i mirar a veure què ens ofereix. Bueno, acabo jo en plan molt pim-pam. Recollint el guant que m'ha tirat el Carlos del confinament. Bueno, Animal Crossing, què us he de dir? Va arribar el 20 de març del 2020 a la Switch, ple confinament, vull dir... Nintendo va tenir un timing perfecte en aquest sentit, no sé com s'ho van fer. O sigui, jo encara ara no sé, sincerament, a quin oficial de Nintendo se li va ocórrer tirar un joc
en el que la vida és teva, pots fer el que vulguis, l'has de crear tu de zero per escapar d'una realitat bastant fotuda. O sigui, no sé quin directiu de Nintendo se li va ocórrer això, però va encertar al, vamos, perfecte. I res, això, que va arribar el 20 de març de 2020 a Switch i és l'últim llançament de la saga, després de passar per GameCube, per DS, per Wii, per 3DS, bueno, fins i tot per mòbils, no sé. Doncs res, acabem aquest recopilatori de 5 jocs 100 de, o per estar amb calma de les 5 persones que estem aquí, i de la mateixa forma la gent de la comunitat catalana de Nintendo ens ha recomanat molts més jocs d'aquesta categorització que us passem a resumir a continuació. Vale, i fins aquí la intervenció de Nintendo Hype a l'esdeveniment de GamingCat, el motiu de la marató de TV3 i Catalunya Ràdio. No sé si vosaltres, Carlos, Ricard, Rockstar o Jordi, voleu llançar algun missatge relatiu a lo que és el motiu de la marató en si. Jo, si em permeteu, vull dir que sí, em fa molta il·lusió participar en aquest tipus de programa i en aquesta fi. I dic una miqueta el que hem anat desenvolupant en el programa. Demaneu ajuda, parleu-ne, i hi ha professionals també que us ajudaran a portar-ho molt millor tot, però sobretot parleu-ne. Totalment d'acord. Tu, Carlos, vols dir alguna cosa? A mi aquest any la marató em sembla una idea super encertada, precisament quan estem sortint de l'època Covid o confinament i toco fusta, per aviam si això és veritat. I és que no tinc res més a dir que no s'hagi dit ja. Òbviament, l'ajuda professional existeix, és un tema seriós, les malalties mentals. Molta gent no en sap ni què les té i jo crec que aquesta és la part més important. Efectivament. No res. En qualsevol cas, moltes gràcies als 5 que hem estat aquí, al Rockstar, al Jordi, al Hunter, al Ricard i al Carlos Coronado, per passar. I res, que ha sigut un plaer no enorme, no, enormíssim, haver pogut comptar amb vosaltres per fer aquesta xerradeta. I espero que hagueu estat a gust i amb molt bon ambient. I tant. Està perfecte, i tant. Sí? Vale, va.
Doncs res, ara la gent de gaming us passarà en directe cap a l'estream de la comunitat catalana de Sims Addictes, que us oferiran una tertúlia sobre el tractament de la salut mental al videojoc de simulador de vida per excel·lència, que no pot ser altre que els Sims. Així que no res, gràcies i ens veiem a les xarxes. Adéu. Adéu. Adéu, vagi bé. Adéu.